amics del món de la comunicació. Faig una crida a tots els professionals i emprenedors. A tota la comunitat educativa perquè puguem seguir treballant en fer aflorar els talents a les noves generacions. Des de l'Institut Català de les Dones us animem a participar i a apadrinar els Premis Talent Cambra 2020. És una eina molt important per desenvolupar encara més talent i encara més creativitat i encara més innovació. De l'anhel d'aprendre i de saber. La sostenibilitat, la proximitat. S'ha de fer a tots els nivells. Les societats del futur estaran basades en la formació de talent i en la recerca de talent, perquè després del talent arriben les empreses, arriba la inversió. En el context actual, Barcelona té una oportunitat fantàstica de créixer, de continuar innovant i de posicionar-nos com a una ciutat líder. Aquest esperit de ser capaços d'innovar, de fer coses i de fer coses ben fetes. Per tenir la societat que volem, pensant en les persones, al centre que siguin les persones. En depèn el futur de la nostra democràcia, perquè necessitem que el poble sigui poble i que, per tant, la ciutadania no sigui suma d'individualitats. Perquè ens hi juguem al futur. Jo resist talent. Jo resist talent.